Esquerra Republicana proposa un pacte nacional per la salut per garantir les prestacions sanitàries universals, augmentar els serveis i millorar-ne la qualitat. Els republicans volen garantir d'aquesta manera qualsevol intent de privatització de la sanitat pública. El Pacte Nacional de la Salut hauria d'incloure tots els agents polítics, agents socials, agents econòmics i col·lectius implicats en la gestió de tot el sistema sanitari, que és molt més eficaç que entre tots intentem elaborar, intentem bastir un projecte, un model de sanitat que volem, amb la intervenció de tothom. Els republicans rebutgen qualsevol tipus de nou finançament que no sigui consensuat amb tot el sector i descarten haver de pagar €1 per visita, tal com defensen alguns partits. Esquerra fa un balanç positiu de l'última legislatura en matèria de salut, amb una major inversió en el sistema sanitari i la introducció de nous serveis com l'odontologia per a infants, la reducció del temps d'espera o el diagnòstic precoç. Des del punt de vista local, Terrassa ha de desenvolupar totes les seves potencialitats en matèria de salut. Terrassa és una ciutat segurament que té capacitats de ser líder en molts camps. Podríem parlar d'aeronàutica, podríem parlar del tèxtil, però si en algun camp té espai per córrer és en l'àmbit de les ciències de la salut. Tenim mitjans importants per esdevenir un clúster de salut molt important. El regidor ha destacat els 2 nous centres d'atenció primària previstos a la ciutat i el futur complex de Torrebonica com a centre docent sanitari i assistencial.